I per què aquí, des de l'Ajuntament, vam proposar al ple del consistori posar-li aquest nom de Parc de l'1 d'Octubre. Hi ha dos motius principals. Un d'ells és un lloc de reunió de pares, mares, nens i nenes quan surten de l'escola. Per tant, és un lloc de trobada, un lloc de comunió, d'intercanvi, de xerrada. I per altra, no cal dir que és el més important aquesta data de l'1 d'octubre de l'any 2017. Jo crec que la recordarem tots plegats i l'hem de recordar, i ho dic sincerament i amb tot el cor, l'hem de recordar amb tot el respecte a tots els ciutadans, a tots els vilatans. Aquest parc 1 d'octubre també té un altre motiu que va molt relacionat al primer que us deia, de lloc de reunió dels pares, mares, nens, nenes, que molts d'ells esteu també aquí. Serà complementat, i això ja està aprovat i tot el projecte tira endavant, amb una colla, amb uns quants i macos equipaments de jocs per tota la mainada que tindreu aquí en aquest parc, sense que no deixem també un espai pel joc lliure i també per afegir-hi lloc de trobada. Direm hola a tots alhora ben fort. Podeu fer-ho millor. Direm hola a tots alhora ben fort. Direm hola a tots alhora ben fort. Direm hola a tots alhora ben fort. I direm hola a tots alhora, què tal? Bé! Direm hola a tots alhora ben fort. Direm hola a tots alhora ben fort. Direm hola a tots alhora ben fort. I direm hola a tots alhora, què tal? Bé!